captar la indirecta. Anem a fer una altra. Que no anava a presentar-la, però és que, clar, sí que vull dir alguna cosa perquè, clar, la gent està molt confundida. Estudiem història i no l'estudiem com toca. Han hagut casos, han hagut fets en la història que ens han dit que han passat d'una manera, però certament ha sigut una altra. El que passa és que no ens ho contem bé. Ara nosaltres us ho contem. Com vam estar contant-vos coses verídiques hasta ara, doncs seguim en ello. Anem a donar-vos una lliçó d'un poc de pedagogia històrica que segurament algunes coses. Si vos cau res, aguanta una cançoneta més. Vinga, va.